Per aturar-nos un dia més als estudis de BXC Ràdio, allí tenim el nostre company Miquel Llavaria. Miquel, bona tarda, bon dimecres. Bona tarda a tothom. Escolta, Miquel, abans no marxi del cap, permetem que et pregunti per la dicotomia del senyor Ramon d'aquesta setmana, una dicotomia que precisament clourem abans, perquè divendres és festiu, divendres és Sant Joan, i per tant demà, vigília, demà, dia de revetlla, hem de resoldre tot el que ens ha plantejat el nostre fidel oient de Cala Romana aquesta setmana. Tu ets més a l'hora de celebracions a fer-les a casa o haver de sortir de carrer, d'exterior, de que la casa la posi una altra? Jo crec que normalment d'exterior. A casa no m'hi importen moltes festes, la veritat. A casa normalment un lloc més tranquil, anem a dir. Més de lloc més tranquil. Molt bé. I a més, si la festa es fa a casa, després, ai, toca plegar trastets, netejar i aquell munt de coses que abans ens deia l'Angie. En tot cas, aquesta és la dicotomia de la setmana. Tots vostès que ens estan escoltant la poden resoldre a través de les xarxes socials. Però un altre moment, perquè ara hem d'agafar l'Agenda 2030 de les Nacions Unides. Espai pels objectius de desenvolupament sostenible. Aquest pilar que vam començar a aixecar el passat mes de setembre i que ens acompanyarà de moment fins a final de temporada. Avui ens quedem amb l'objectiu número 11, ciutats i comunitats sostenibles. Tu diràs, Miquel. Així és, Eduard, perquè al final per la sostenibilitat de les nostres comunitats portem tenint el debat des de fa temps sobre els combustibles que utilitzem tant en el transport privat com públic. I avui, per tractar una miqueta aquesta temàtica, parlarem sobre el concurs GEMECAR, on van participar alumnes del primer grau d'enginyeria química de la Universitat Rovira i Virgili i on tenien que crear cotxes propulsats per hidrogen que aconseguissin recórrer la distància de 15,6 metres. Cada grup ho va fer de la seva manera i es van quedar molt a prop. El que més a prop es va quedar, el grup que es va costar més aquests 15,6 metres, si no m'equivoco, es va quedar tan sols 36 centímetres, que realment és no res. I per a conèixer una miqueta més sobre aquest concurs i com va anar i com, què és el que va suposar tant per als professors com pels alumnes, doncs tenim avui aquí a un dels professors implicats, també director de la Unitat de Tecnologia Química d'Eurecat, investigador del Departament d'Enginyeria Química de la Universitat Rovira i Virgili, el senyor Ricard García Valls. Moltes gràcies per ser avui aquí. Hola, bona tarda, gràcies. Primer, com va ser l'experiència pels estudiants, no?, que van participar en aquest concurs? Bé, l'experiència té les parts positives i negatives. La negativa és que és molta feina. Ells estan treballant durant tot el curs, o sigui, els dos quadrimestres fent parts d'aquest disseny i al final, doncs, una experiència molt positiva, és una experiència molt divertida per ells quan tenen els cotxes construïts i estan fent un concurs en públic davant, amb totes les emocions que això comporta i on han de demostrar, doncs, allò que saben fer, no? I al final suposo que aquest fet de plantejar projectes on els estudiants tinguin que ser els propis que dissenyin i que creïn els artilugis, en aquest cas uns cotxes petits, imaginem uns cotxes així de la mida d'un radi control, no el sí, que passa ara mateix per Rambla Nova, que siguin ells mateixos els que ho dissenyin i després ho tinguin que crear i portar a la pràctica, suposo que al final és una de les millors metodologies d'aprenentatge, no?, per a aquests estudiants. Sí, exacte. Aquest és un model educatiu que no és nou, però que sí que té, diguem-ne, optimitzacions els últims anys, no? Les optimitzacions és que treballen en un laboratori obert, on ells, com tu has dit, han de dissenyar des de zero allò que fan en el laboratori, allò que fan en tot el seu projecte, aplicant coneixements ja el primer any que estan a la universitat de les diferents assignatures que tenen i treballant en un entorn que simula la realitat. Ells han d'organitzar en equips que estan organitzats professionalment, dirigits per estudiants de quart, que fan de líders de la mateix ensenyament d'enginyeria química. I, clar, la dificultat és que no els hi pautem en accés al principi perquè ells vagin resolent problemes el més semblant a la vida real ja des del primer dia. Clar, això provoca un cert desconcert a l'inici per ells, un cert caos, però aquest és el caos que necessitem perquè surti la creativitat, perquè surti l'espontaneïtat, perquè surti la bona organització dels equips. I al final el concurs posa a prova, sota una tensió especial, tensió de nervis, vull dir, aquells grups, aquells equips que aconsegueixen l'excel·lència, per dir-ho així, no? I es demostren allà en un moment d'estrès, que és quan realment es demostren les coses. Al final suposo que per un costat hi ha l'aprenentatge de treball en equip i després l'aprenentatge a nivell de la creació dintre del seu propi camp, en aquest cas de l'enginyeria química, perquè és més, és que m'agradaria recordar que tenim que dissenyar la planta de producció d'hidrogen, produir l'hidrogen i carregar-lo dins del cotxe, és a dir, i a més, sí, sí. Es veu, això ara m'he enterat jo,
no hi havia una sola manera de crear l'hidrogen. És a dir, cada grup ja de per si, primer, ja tenia que agafar i pensar, bueno, i com creem l'hidrogen? Perquè hi ha diverses maneres. Exacte. És a dir, tenim que prendre un mogollon de decisions. Sí, per això ho fan estudiants d'enginyeria química. Primer, el que tracten, el primer que feien és, com tu deies, provar diferents tipus de reaccions químiques per produir l'hidrogen. Això és química, no? Per dir-ho així. Però després, amb aquesta química, amb aquest coneixement de la química, ells han d'agafar allò, convertir-ho en un producte. És a dir, agafar aquell hidrogen, purificar-lo a nivell de primer, amb les eines que tenen a primer, sense anar-se'n a fora d'allà, sinó amb els seus coneixements i en el seu nivell, agafar allò, que és química bàsica, fer-ne un producte, aquest producte posar-lo en una forma, diguem-ne, que pugui pràctica a dintre d'un vehicle i que el vehicle sigui controlable i que corri. Vull dir, tot això són moltes etapes durant el primer curs. I tot això com es fa? Ara, sobretot, que parlem tant de l'hidrogen com a font d'energia del futur i que precisament hem situat al nostre territori i el coneixem com la vall de l'hidrogen verd. Quin és el procés que se segueix a l'hora de fer realitat? I no sé jo si és una alternativa real a curt o mitjà termini per aplicar ja en les nostres vides. Sí, sens dubte ho és. Ho és i s'està ara mateix, com a investigador, en els últims dos anys, això, diguem-ne, ha crescut exponencialment. La quantitat de projectes i de finançament que va parar aquesta temàtica és enorme ara mateix. I realment hi ha, però ja parlo de projectes constructius, projectes per les empreses també, però que necessiten de la nostra input d'investigació i d'innovació. Els estudiants ho han fet, ells tenien pràcticament carta blanca per triar quin procés feien servir, més verd o menys verd. Perquè després, si vols, explico una miqueta què vol dir això, que sigui verd o que no sigui verd. Sí, però, i tant. Però l'hidrogen es va produir de moltes maneres i no és nou, fa molts anys que es coneix. Anaven des de la més simple, on tu barreges un metall, com pot ser doncs, el zinc o l'alumini, en forma metàl·lica, amb un àcid, amb un àcid més o menys concentrat, i aquí es desprenen molècules d'hidrogen, d'acord? I, per tant, aquí era una de les maneres de fer-ho. Aquesta seria la manera clàssica. Després n'hi ha altres que feien una electròlisi de l'aigua, és a dir, enviant electricitat a l'aigua, que s'assembla ja més a lo que serà l'hidrogen comercial, i a partir d'aquí separen dos gasos, l'hidrogen i l'oxigen. Es tracta de separar-los i poder-los transportar d'una banda a l'altra. I, per exemple, l'equip que va guanyar va aplicar una metodologia que està a nivell d'investigació, que és la fotocatàlisi d'aigües residuals. És a dir, amb aigües contaminades, aplicant el sol directe, sense plaques solars, el sol directe i uns catalitzadors, d'allà n'extraiem hidrogen que podem fer servir com a combustible per alimentar vehicles o plantes energètiques d'una casa, etc. És a dir, que una miqueta recorda una miqueta l'energia elèctrica, no? Perquè al final és una energia que es pot aconseguir de diverses maneres i també d'aquestes diverses maneres hi ha algunes que són, diguem, més verdes que altres, que són més ecològiques. Aleshores, tindria una semblança amb l'energia elèctrica. Sí, de fet, l'hidrogen, per parlar estrictament des del punt de vista científic i tècnic, no és una font energètica, sinó un vector energètic. És a dir, l'hidrogen serveix per agafar electricitats, ja sigui la solar, mitjançant plaques solars, ja sigui residus d'energia elèctrica d'allà on vinguin, fins i tot podrien venir d'un nuclear, d'allà on siguin, d'una eòlica, d'on siguin, el que fas és acumular aquella energia elèctrica en una forma química estable. Per tant, i llavors aquella energia elèctrica tu la tens en un dipòsit. Tens una energia química, però que en realitat és una energia elèctrica, la tens en un dipòsit. Recuperes aquell hidrogen amb un reactor especial, que se't diu un electrolitzador o una pila de combustible, i a partir d'aquí produeixes electricitat una altra vegada que l'havies acumulada allà. Per exemple, la solar, quan no fa sol o per la nit, perquè segueixis alimentant una planta elèctrica, necessites acumular l'excés de solar amb una forma que podria ser l'hidrogen. I per la nit, aquella planta, que és solar, et segueix donant electricitat a partir de l'hidrogen que has acumulat durant el dia. Si ens centrem sobretot en el tema d'aplicar aquests combustibles en el transport, perquè sí, la veritat, jo crec que veient tot el tema com ha anat, el tema dels vehicles i del transport és en el punt on més debat hi ha hagut, no? De si seguim amb motors tèrmics, què fem amb els híbrids, l'electrificació i moltes altres formes com l'hidrogen per moure tant transports privats com públics. Si ens anem al full de ruta de l'hidrogen que va presentar el Ministeri per a la Transició Ecològica espanyol, de cara a aquest 2030, a nivell de transport planteja
entre 100 i 150 estacions de recàrrega d'hidrogen d'accés públic, entre 150 i 200 autobusos d'hidrogen, dues línies de tren impulsades per hidrogen i entre 5.000 i 7.500 vehicles de transport de mercaderies lleugers i pesats. És a dir, mirant aquest plantejament, que com a mínim fa des del Ministeri, estem assenyalant que l'hidrogen dins del món del transport serà fet servir per la indústria, transport públic i de mercaderies? És aquesta una línia correcta o tindria que extrapolar-se a altres tipus de transport? És, tot el que dius és correcte. On és més viable o on és més necessari és en el transport pesant, vale? Perquè si només podem fer servir vehicles elèctrics, les bateries que hauries de portar per alimentar un camió d'unes quantes tones faria que sigui quasi bé més pesada les bateries que el propi camió i el transport que porten. Amb la qual cosa, el vehicle elèctric gran serà un vehicle elèctric basat en tecnologia d'hidrogen. Perquè, finalment, l'hidrogen, com us he dit abans, va parar una pila de combustible que dona electricitat i aquest vehicle elèctric, aquest vehicle pesant, tindrà un motor elèctric igualment, per tant, no farà emissions, però serà alimentat amb hidrogen. Tant per barcos com per camions i trens d'entrada. I després el vehicle privat també, però aquí hi ha un debat molt intens. També hi ha molts lobbies de pressió i qui vol col·locar més les piles de liti. Tenim la tecnologia de com es diu, el cotxe americà, el que no em sortirà. El cotxe americà. El Tesla sí. que també apreta bastant. Totes les marques estan tenint tots els cotxes elèctrics i híbrids possibles, més el cotxe de pila de combustible, és a dir, el cotxe d'hidrogen. Per tant, aquí jo crec que serà l'últim lloc on es posi, però també acabarà arribant l'hidrogen, perquè l'autonomia de l'hidrogen i la facilitat de portar-ho supera molt a la pila de liti, per exemple. Quin és l'horitzó? Quin és l'any que hauríem de marcar com a... quan això al final acabarà materialitzant-se? El que deies abans... Tenint en compte les normatives que hi ha, per exemple, no recordo, és el 2050, que ja no es fabricaran, per exemple, automòbils de combustió. 2035, perdó, 2035, a l'Unió Europea. Sí, per tant, en aquell moment, tot el transport pesant hauria de ser per pila d'hidrogen. No està molt lluny, això. El principal problema ja no és la tecnologia en si, perquè la tecnologia estem a uns nivells molt avançats. Per exemple, el Toyota Mirai tu el pots comprar, te'n pots anar a comprar un Toyota Mirai i és un cotxe d'hidrogen que el pots fer servir com una altra cosa sempre que trobis punts de recàrrega d'hidrogen. Aquest serà l'altre, què? Les hidrogeneres o com s'hagin de dir? I les hidrogeneres, si no estan alimentades amb energia verda, tot plegat no té sentit. És a dir, si tu agafes una hidrogenera per electrolitzar l'electrolisi d'aigua, però l'electricitat que envies a l'electrolitzador està feta amb carbó, ja l'hem fotut, m'entens? Ha de ser un hidrogen alimentat amb energia verda. És més, també en això aquí hi ha un punt, en el fet que s'està investigant sobre aquesta tecnologia per aplicar-la en el transport públic i també al privat, però clar, per poder que el consumidor digui, doncs me compro un cotxe d'hidrogen, hi ha d'haver un punt on puguis recarregar l'hidrogen, tal i com ara hi ha hagut el tema que fins ara ningú s'ha plantejat comprar-se un cotxe elèctric, fins que de veritat les institucions no s'han posat seriosament a dir fiquem punts de recàrrega elèctrica. Sí. Perquè, recordo, full de ruta de l'hidrogen, entre 100 i 150 estacions de recàrrega d'hidrogen a tota Espanya l'any 2030. Ara mateix en tenim 3, diria. Dues o 3. I benzineres n'hi ha més d'11.000 a tota Espanya. Clar. Aleshores, sí, hi ha marques com Toyota, que ofereix el Mirai, també hi ha algunes com Honda o Hyundai, que també ofereixen algun model d'hidrogen, però clar, quin sentit té? No és més com un simple fet que la marca múscul tecnològic més que per realment vendre algun cotxe? Sí, a veure, això és una cosa... Estem parlant de coses de velocitats, diria, tectòniques, no sé si m'enteneu, és a dir... No estem parlant de fer, jo què sé, que com l'Edu, jo soc d'Altafulla, no? Que en un poble petit siguis capaç de posar una hidrogenadora i... No, és que has de fer tota una estructura global, mundial, en la qual tinguis producció d'hidrogen verd i tinguis la instal·lació de centenars i centenars i arribar a tantes com benzineres tinguin. De fet, serà una reconversió de les benzineres, la majoria, sembla ser, que puguis fer tot això. Però tot això s'han de fabricar tots els components per arribar allà. I què tenim ara, per exemple? Toyota té patentada les piles de combustible i els electrolitzadors. Tot això està més o menys patentat, però
no hi ha capacitat mundial per fabricar tots els que necessitaríem en els propers 3 anys. Mm-hmm. Què estan naixent ara? Tots aquests multitud de projectes és, doncs, Made in Spain, Made in France, Made in Alemanya, estan naixent empreses, start-ups i empreses grans que estan començant a desenvolupar tecnologia per fabricar-les en el país corresponent. Aquí a Tarragona també. Mm-hmm. I hi ha també un dels grans dubtes. Ara mateix, si tu te'n vas amb un concessionari, sí, tens una d'ofertes de tipologies de motorització que és impressionant. S'atura una mica això. Tens el motor tèrmic, que bueno, el dia se'ls està morint, però ara encara tenim la gasolina bastant present. Tenim els híbrids, que n'hi ha un fotimer de tipus. Tenim els elèctrics. I després comencem amb els de gas, amb els d'hidrogen, piles de combustible, i comences a marejar-te. Sí. Ara mateix han de conviure en el mateix parc automobilístic un fotiner de tipologies de motorització. Uh-huh. Això, en un llarg termini, estem parlant ja de bastantes dècades vista, seguirà sent així? El pla ha de ser aquest, de que tinguin que conviure i potser, depenent del transport o del per a què va destinat, fem servir un tipus o un altre? O és tot perquè vagi convivint i això serà un curt, mig termini, fins que al final tot acabi confluint en un sol tipus de combustible? Vale. Jo crec que hi ha una mica de tot. També hi ha una mica de tot, que vol dir que sí, que jo crec que hi haurà un mix final de moltes tecnologies diferents. Totes hauran de ser més o menys verdes, però hi haurà una convivència. A part que tu no pots tancar una tecnologia avui i el dia següent tenir una altra llesta a punt. Per tant, és una cosa que va filtrant mentre una va morint, l'altra va naixent. No sé si acabaran morint totes les d'ara. Jo no ho tinc tan clar, que totes les de combustió acabin morint, tal com diuen, perquè tu pots combustionar i fuels, que diuen, combustibles fets sintèticament a partir de CO2 capturat de l'atmosfera. És més, el volen aplicar en algunes categories automobilístiques o de motociclisme, com MotoGP, que utilitzarà 100% biocombustibles a l'any 2027. Per això dic. És a dir, que diguem que pot ser una segona vida, no?, per aquests motors tèrmics. Sí, sí, podria ser-ho, que seran més eficients. A més, utilitzaran combustibles que no tenen cap impacte de carboni net a l'atmosfera, no? Per tant, jo crec que hi haurà una convivència al final de diferents tecnologies. No hi haurà només un sol tipus de... Això ho veig molt difícil, perquè tampoc tenim clar quina capacitat d'hidrogen tindrem a l'any 2050. Hidrogen verd. Uh-huh. Vale? Hidrogen gris, que és el que es treu del gas natural, podríem fer tot el que volguéssim. De fet, aquí a Tarragona en produïm bastant cada dia. Vale? Pels processos químics, perquè s'utilitza com a reactiu químic i tal. Però no estem parlant d'això, estem parlant d'hidrogen verd. Una petita de suposició. Els biocombustibles podrien ser l'excusa per salvar els motors tèrmics l'any 2035 per la prohibició que vol fer la Unió Europea? Podria ser? Jo crec que sí. Nosaltres mateixos, en el meu centre tecnològic, en el que jo faig investigació, tenim diferents projectes en els quals estem agafant CO2 i hidrogen verd i n'estem fent fuels. Vale? Fuels per què? Per aprofitar d'una altra manera en alguns altres terrenys, no? O en alguns tipus de vehicles. Aquests fuels que tu dius podien ser realment una excusa per no tancar del tot aquests motors elèctrics, perquè en realitat l'impacte que tenen serà el mateix que l'hidrogen. En aquest sentit, ara que precisament hem posat en relleu la capacitat de recuperar aquest CO2 per després convertir-lo, a finals de 2020 ens explicava Ricard en una entrevista que ja et fèiem aquí en aquest mateix programa, sí, que estava liderant un estudi per tal de poder capturar aquest diòxid de carboni de l'atmosfera i reutilitzar-lo després, això, amb una captació a través d'un dispositiu que aleshores estàveu acabant de dissenyar des de la URB i el centre d'Eurecat a Tarragona, en tenia un petit prototip. Tot això en què ha quedat? És a dir, al final, allò que ens explicaves fa un parell d'anys eren les beceroles del que avui ha acabat evolucionant i estem posant damunt la taula? Sí, una de les evolucions és encara molt semblant a l'anterior, per tant, estem a la fase prèvia amb un doctorat industrial subvencionat per la Generalitat. Estem fabricant el dispositiu, vale? Perquè acabi de ser un comercial, i això seria un dispositiu més domèstic. Però altres variants d'aquesta tecnologia estan anant més a àmbits industrials, no? Com, per exemple, tenim un projecte que es diu Sancochem, amb diferents partners europeus, també hi ha Dow Chemical, de les nostres contrades, i en allà s'està ja produint e-fuels. O sigui, amb CO2 capturat es converteix a CO, aquest CO es fa monòxid de carboni, es fa reaccionar amb hidrogen, i tenim benzina sintètica sense amb aquest CO2 recuperat. Per tant, sí, allò que m'has d'entrevistar segueix una petita part, segueix en una mateixa línia per arribar a aquell dispositiu, però aquesta mateixa tecnologia està aplicada a altres maneres més industrials, més a gran volum,
per acabar fent totes aquestes reaccions químiques per tenir una nova química verda. Molt interessant. Molt interessant tot plegat. Allò que tots hauríem d'anar incorporant també en el nostre dia a dia. Ens hauríem d'anar familiaritzant, sobretot en aquest camí que hem d'anar seguint en matèria de sostenibilitat i que sembla que ara l'administració l'agafi a peu canviat o li agafin presses per arribar al 2030 i fer la feina que no s'ha fet durant molt de temps. En fi, un dia més diem allò de hem de reflexionar tots plegats. Ricard, gràcies un dia més per compartir aquests minutets amb tots nosaltres. Molt interessant. Enhorabona per la feinada que feu. A vosaltres, gràcies. Aquí, en aquest cas, en el concurs que m'heu invitat per explicar, és per formar els alumnes amb els enginyers químics que fem a Tarragona. No ho fan a moltes universitats, crec que estem molt pel davant de moltes escoles d'enginyeria que tenen potser més fama. I el que fem és posar-los, aquests estudiants, a treballar d'aquesta manera real en projectes de tecnologia real que està aquesta tecnologia a punta que tindrà impacte en tots nosaltres, a tota la societat. Podem presumir de Rovira i Virgili, de tots els professionals que hi treballen i la bona feina, els fonaments dels professionals del futur. Ricard García Galls, que vagi molt bé, a reveure. Moltes gràcies. Adéu.